El 23 és el dia que està previst, a la una, si no m'equivoco, que es convoqui el consorci a instàncies de l'alcaldessa. La petició va ser tramitada ahir i avui al matí ja hem rebut aquesta convocatòria. Per tant, serà una oportunitat per tornar a debatre, a revisar la posició adoptada el divendres passat. Nosaltres anirem amb un mandat clar, un mandat democràtic que ve precisament del Parlament. S'obre la porta a que si hi ha un canvi de posició el dia 23, aquest canvi de posició es pugui materialitzar després el dia 26. Per últim, ara sí, és per dir que a partir d'ara farem totes les gestions per treballar, per aconseguir que aquest mandat clar i rotund que s'ha manifestat en el Parlament es pugui fer efectiu.